15.000 antiguitats i 31 expositors emplenaran el pavelló Firal de Remolins els propers 26, 27 i 28 de novembre en la 7a edició del Tortosa Antic, una fira que permetrà als amants de les antiguitats poder trobar peces de col·leccionisme i de decoració. Enguany és diferent perquè no obre el calendari de les fires d'antiguitats, sinó gairebé podríem dir que quasi el tanca, però l'important és que hi som, l'important és que seguim, que tenim ganes de seguir col·laborant, que jo crec que formem un molt bon equip, l'Ajuntament de Tortosa, Fira Tortosa i Llobregat Serveis Firals, i que ens ha permès doncs, arribar a aquesta 7a edició amb un èxit, ja diria, aquesta vegada amb un èxit geogràfic. Durant la 7a edició del Tortosa Antic també hi haurà tallers per al tractament de la fusta, del marbre o dels metalls. Ofereix uns tallers gratuïts de conservació i manteniment de la fusta, de tots els mobles de fusta, de metall, de marbre i de cuir. Des de l'organització del Tortosa Antic se felicitem per haver aconseguit 31 expositors tant de Catalunya com d'arreu de l'Estat, entre ells d'Aragó, de Madrid o d'Euskadi i també de França.